Acceleren el pas. Ens deuen haver ensumat. De pressa! Vinga, Gimli! 3 dies i 3 nits perseguint-los, sense menjar, ni descansar, i ni rastre de la presa tret del que ens puguin dir les pedres. Les fulles de l'Orient no cauen per atzar. Potser encara som vius. Ens porten menys d'un dia. Anem. Corre, Gimli! Ja els tenim a prop! Camps a través, estic perdut. El fort dels nans és l'arrencada. Som molt perillosos en distàncies curtes. Rohan. La terra dels senyors dels cavalls. Hi passa alguna cosa estranya en aquell lloc. Algun poder malvat els ha donat embranzida i s'ha girat en contra nostra.